Ei, què passa, tech fanàtics? Vale, doncs avui us portaré un videotutorial que l'he titulat Avatar Express perquè serà molt ràpid, però el concepte és bastant clar i senzill i, bueno, ja ho anireu veient. Primer de tot obrim Photoshop, vale? I si podeu importem una foto, vosaltres la que vulgueu, jo tinc aquí el meu amic Mark Zuckerberg, que més que res per la resolució, val? Si pot ser que tingui una resolució bastant alta, perquè bueno, el que fareu requereix una mica de qualitat de la imatge, si no doncs no tindrà molta gràcia. Vale, primer de tot, agafeu aquesta eina d'aquí, que primer és la del lazo aquest de vaquero, i bueno, si manteniu apretat el botó del cursor, us apareixeran diverses opcions. Agafeu la herramienta lazo magnético, ¿vale? I bueno, agafeu... La idea és retallar, bueno, retallar no, seleccionar totes les zones de la seva pell, ¿vale? Ja ara veureu per què ho farem. I el que fa el lazo magnético és anar seleccionant automàticament les zones d'alt contrast, ¿vale? O sigui, aquí hi ha bastant contrast entre la pell i el cabell, aleshores si jo clico aquí, ell automàticament m'anirà trobant, veieu? M'anirà trobant punts de contrast. I si no es troba, clicant vosaltres ho aconseguiu. Aquí s'ha tornat una mica loco. Veieu? Aquí me'ls troba tots perquè hi ha molta diferència entre el color de l'orella i el de fons. Procureu que surti bé la primera, si no haureu de repetir-ho perquè és una putada, és el que hi ha. Vale. Amigo. Vale. Ara ve quan hauria de posar-ho en càmera ràpida. No, suposo que vosaltres ho estareu fent més o menys a l'hora, així que... Yeah. Vale, ara ve la zona més complicada de totes i a la que es notarà més la diferència. Vale. Per què seleccionem la zona de la cara? Doncs perquè li volem aplicar un canvi de color a la zona de la cara. Com us he dit, és Avatar Express, vale? I per tant li canviarem el color al nostre amiguete Mark Zuckerberg. Vale? Pels que sou de Mac, comando U, i pels que sou de Windows, control U. I aquí tocant els valors de to i saturació, us sortirà aquesta finestreta, veieu? Ara és de color lila i ara és de color com un alien. Intenteu aconseguir aquest color blavós, ja ho anireu veient. Si aneu tocant els paràmetres, en principi depèn del color que tingui la vostra imatge, anirà variant. Però bàsicament és això, aneu jugant i ho anireu veient. Pugeu una mica el contrast, la lluminositat i tindreu el personatge ben avataritzat. Però ja us dic, no teniu per què fer un avatar, podeu fer un dimoni, podeu canviar i foteu aquí dos banyes, podeu simplement per practicar, perquè se us quedi clar el concepte i ja està. Vale? Deseleccionem i heu vist, ens ha quedat el nostre amiguete tot blavós. Vale, ara podríem agafar i posar-li els ulls d'un altre color, aviam si ho aconseguirem. Vale. Comando U, control L, ja sabeu. I el color groc seria més xulo, no? Així més groguenc. Així. Veieu que queda com molt pixelat si l'ampliem? Contra més resolució, millor quedarà la imatge. Pensa que cada vegada que toquem el color, canviem valors, estem fastidiant una mica la imatge, val? Yeah. No yeah. Ara.
Vale. Pim-pam. Lo típic, ja sabeu. Que bueno. Bueno, més o menys. Ha quedat una mica verdós l'altre, Vale, ok. Més o menys. Hòstia. Potser m'he passat una mica. Bé, va, més o menys ja està. Ja està, més que de color groc m'ha quedat de color verd, però bueno, not bad. I, vale, ara ve la bomba de l'avatar, vale? Que jo me'n recordi, era filtro i hem d'agafar l'opció liquar, vale? Se us obrirà una pestanya diferent a la de Photoshop, però esteu en el mateix programa. Vale? I és com... La imatge és com si la poguéssim moldejar, com si fos una estatueta de fang i nosaltres li donéssim la forma que volem. Val? Aquesta seria per ampliar, aquesta per reduir zones i aquesta com per diguéssim, per moldejar, seria la més adient. Val? Nosaltres farem servir aquesta primer de tot per fer-li una cosa a l'amiguete, que és ampliar-li els ulls una mica. Veieu com se li va una toma. Sembla un alien. Vale, no us passeu, perquè si no us quedarà una cosa molt xunga, rotllo... Vale? I més o menys això. Val? I ara ve el guapo de tot, que és anar retocant-li el nas. Això ja va depèn de la gràcia de cadascú. Ho farà millor o pitjor. Aviam, podem fer una cosa i és mirar aquí avatar, imatges... Veieu, tenen el nas així, les celles com molt... Aviam, així ho posem. I potser que el color era una mica més fosc de la pell. Bueno, ja el concepte el teniu. Vale. El concepte ha quedat bastant clar, suposo. Doncs això, anem ampliant aquí la zona, tiqui-tiqui. I ara ve la eina dels... Veieu? És com per moldejar, val? Les celles les tenen com més estirades. Podeu anar jugant amb els valors, això no us ho he dit. Podeu anar augmentant el cercle, val? Però el seu és que el tingueu entre 100 o 50, més o menys. Val? Així. M'ha quedat una mica xungo. Aviam... Repetirem aquesta cosa que hem fet aquí perquè ens ha quedat una mica malament. 150 i ara sí.
Bueno, això cadascú ha de fer amb més o menys gràcia, ¿vale? I Quilicua, aquí està el nostre amic Avatar. Buf, no sé, no em queda res més a dir. Aviam, penseu que ho he fet una mica cutre, Ara us ensenyaré alguna coseta que pot quedar millor, val? I us donaré un link d'un tutorial que us dona material i de tot per fer-ho millor. Agafem el pinzell, li pintem el tema aquí. Això si ho feu amb un amic vostre o amb algun familiar us podeu fer bastant la risa, la veritat. Aquí els cabells. Ho podeu fer d'altres maneres, però aquesta dona el peu així una mica com de rastes o de cabell així una mica brutot. És Bob Marley. I aviam si podem donar-li un toc. Vale. Una mica més fosc. Una mica més fosc. Això és anar provant, I vale. És l'Avatar Express mega cutre. I, bueno, bàsicament, no sé com ha quedat aquest, però s'assemblen, Vale. I finalment farem servir un pinzell que retocarem. Aviam. Donem així un efecte més psicodèlic i aviam si el trobo. Aquest no és. Aquí està. Vale. Us ho repeteixo, vale? Agafem el pinzell, val? I obrim aquest panell, el que surt així com, bueno, aquestes tres cosetes, vale? Agafem qualsevol pinzell i aquí tenim una sèrie d'intervals. Això és l'orientació del pinzell, val? Però en el cas de que sigui rodó, pues, no l'orientareu perquè sempre serà rodó. En canvi, si l'estratem apretant aquestes dues boletes, veieu? I podem canviar l'orientació.
Vale? Aleshores, agafeu aquest mateix, dureza 100%, i l'espaciat el disminuïm. L'espaciat. L'espai d'entre... Veieu? Que així és un tram totalment llis, doncs augmentem i anem fent boletes. Val? Es va separant. Aleshores, les fem més petites i dispersió era quantitat... Així, dispersió, les separem de la seva trajectòria, diguéssim, i aviam... Augmentem el brillo, el contrast... Baixem una mica la profunditat... Vale, sí, que siguin uniformes. I què més era? Augmentem la quantitat... Sí, la quantitat era. Vale. Que siguin molt random. És lo important. Traiem la finestreta. Ei, merda! Vale, seleccionem el color blanc. Vale. I on està el pinzell que hem creat ara? Cargar, no, cargar no era. Hòstia, no me'n recordo. No me'n recordo. Bueno, la qüestió és que no me'n recordo. Hòstia, quina ràbia. Vale. Vale, no... Posem el nom al pincel, jo què sé, dispersió. Ok. I possiblement tindrem un dispersió encarregat per aquí. Shit. Bueno, és igual. Agafem un pinzell normal, fem-ho més senzill, que havia de ser express i al final no serà express. Tamany mini i amb el color blanquet. Sí, era per fer això, però era més ràpid de fer si ho fèiem d'una altra manera, però bueno. I bueno, li poseu aquí els vostres puntets, així. I ja tenim el nostre avatar personalitzat. Avatar Express. Moltes gràcies per veure el videotutorial, gràcies per haver-me aguantat aquest rato que he estat aquí fent el panoli i sobretot mentre esperàveu. I res, pues... vale, sí, espera, que us ensenyaré el... On ho guardem sobretot i us ensenyaré... Aviam, on tenia...
era aquí, aquest us volia ensenyar. Vaig fer un avatar d'Emilia Clarke. L'original era aquesta. Ah, mira, tinc aquí. L'original... Ai, shit, he obert l'Illustrator. Bueno, l'original era aquella i la versió avataritzada era aquesta. Queda una mica millor que la que hem fet abans. Val, us passo el videotutorial. És de Tastytuts a YouTube. És realment un crack. Amb Illustrator, InDesign... I és en anglès, això sí, per als que tingueu l'anglès una mica xungo, doncs no, però mireu, aquí està, us dona el material, us ho dona tot, absolutament tot. Us ho explica, us explica com fer les taques i, bueno, genial. Vale, us penjaré el link de visualització del tutorial sota el vídeo, vale? I res, gràcies per haver vist el videotutorial i subscriveu-vos.